totes, si volen acostar-se un poquet per avant, perquè així estan un poquet més calentes tots, la veritat és que dona una sensació, això. Fer el caloret o la caloreta. Bueno, bon dia. Jo volia començar, abans de començar el ple, volia dir-los, suposo que és notori, que jo és la primera vegada que me sento així. Per tant, vaig a cometre moltíssimes errades. Jo i els que som nous, això és lògic. Per tant, vull començar demanant disculpes per possibles errades, mai seran de mala fe. Mala fe, no l'he tingut mai. Per tant, això, el primer que volia dir-vos. En segon lloc, desitjar-los a tots els regidors, als nous i als que ja són veterans, doncs, moltíssima sort i moltíssim encert en les seues decisions. Als nous dir-los, igual que jo, pues que això és un nou aprenentatge, que anirem aprenent a poc a poc, i que no tinguem por a equivocar-nos. Suposo que equivocant-nos, pues, ha d'aprendre coses noves. I als veterans, pues, que ajuden als nous a que diguin les seues experiències que es facin millors. En definitiva, jo el que volia era demanar-los al tots lleialtat institucional i que tinguin en compte que, en independència dels seus posicionaments polítics, així tenim un vaixell que se diu l'Eliana i que tots tenim que remar en la mateixa direcció. Res més, això és l'únic que volia dir. I ara sí que anem a començar el ple. És el ple del dia 10 de juliol i que és el ple que continua, que van a fer el 13 de juny, on van constituir l'Ajuntament i es va elegir l'alcalde. El primer punt de l'ordre del dia és la ratificació de l'urgència de la convocatòria. ¿Volen dir algo? No, si no n'hi ha vos. Sí que hi ha vos, sí que hi ha vos. Bueno, jo sí que vos... ¿Volen dir? Si fem un debat o... Lo que vulgui vostè. A veure, és l'explicació del vot. Compromiso a votar que sí a aquest ple, perquè... Després de la votació. Ah, després de la votació? Vale, perdona, és que no s'ha de demanar, per això he preguntat. Vale, per res. Vale. Pues a favor. Ara sí que hi hauria l'explicació del vot. Ara ja va, sí. A veure, hem votat que sí perquè pensem que és un ple, és una responsabilitat, és un ple que deu estar convocat en els 30 dies següents a la Constitució de l'Ajuntament. El que no entenem és per què és urgent. Si sabien que tenien 30 dies, l'urgència se pot deure a dues coses. Una falta d'organització política i l'altra, espero que no, un ardit, perquè també polític. Perquè així en l'urgència dificulta que els regidors tinguin temps per a mirar-se totes les coses amb temps i deteniment i mirar tots els documents. I per això hem votat que sí, perquè sabem que aquest ple s'havia de fer, però l'urgència no ens pareix massa correcta. Nosaltres hem estimat que és urgent pues perquè la setmana que ve ja estem en festes, començarem el 13 de juny, comença la setmana gran de festes i hem d'anar avançant. L'Ajuntament no pot estar paralitzat perquè no se faci aquest plenari. La situació actual demostra que hi ha moltíssima pluralitat, no existeixen les majories i ens ha costat molt arribar a un acord. Per tant, hem tardat més del que hauríem d'haver tardat i ara és el moment de fer el ple. Si no farem este punt, si no declararem l'urgència, doncs hi hauria perill per al funcionament de l'Ajuntament. Per tant, és necessari fer el ple. Hem votat ja, no? Sí, això és molt senzill, simplement donar igualment a l'Avint com a portador del grup popular, donar la benvinguda a tots els meus companys, els que estaven ja els que s'encontrem nou, i dir-vos que contuem tota la col·laboració del nostre grup, també el president o de la corporació, com els nostres companys, i que prometem una lleialtat absoluta als veïns de l'Eliana i al nostre poble,
i que sempre que les decisions siguin consensuades i que se treballi conjuntament, doncs ens tindreu per a col·laborar i per a tractar de buscar alguna cosa. Moltes gràcies. Bé, comencem amb un nom. Sí, el segon punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta número 6 de data 13 de juny del 2015, l'acta de constitució de l'Ajuntament i de l'elecció de l'alcalde. Torn de paraules? Sí. No, és un defecte de forma solament. És que en la pàgina 2 el meu nom està mal escrit. Li falta una S, perquè si se'l pot corregir... I bueno, les intervencions van ser en València i m'agrada agradat que estiguin en València, no solament el discurs de l'alcalde, ja l'he vist. Però bé, sabem que la llengua que ens agradaria que fos en València, però... Ja està. Sí? No tinc cap dubte de que estan en València. Va, gràcies. I el del nom, és que estàvem aquí fa parlar. El del nom, que se prenguin notes. Va. Pues la votació. Vots a favor de l'aprovació? El tercer punt de l'ordre del dia és donada de comptes dels decrets de l'alcaldia sobre nomenament de tinents d'alcalde, nomenaments de membres de la Junta de Govern local i delegacions de competències. Suposo que tots tenen la documentació. Si volen dir alguna cosa? No? Bé. El quart punt de l'ordre del dia, m'has dit que s'ha ajuntat, no? S'ha ajuntat tot, que és el tema de la periodicitat de les sessions del plenari de la Junta de Govern local, proposta sobre la determinació dels llocs a desenvolupar amb dedicació exclusiva assignacions a grups polítics i compensacions a membres de la corporació, proposta sobre determinació dels llocs a desenvolupar per personal eventual, nomenament dels representants de la corporació en els òrgans col·legiats i la proposta sobre comissions informatives i la seva composició. Se proposa que ho debatem tots junts i després les votacions siguin per separades, així han arribat a l'acord. Aleshores, el primer, torn de paraules. No? Uno, qui vol parlar més? Jo. Montaner. Pues per primer la senyora Montaner. Anem a veure. Jo me voy a preparar per punts, així que aniré punt per punt. Sobre la periodicitat dels plenaris. L'únic que tenim que dir és el grup Compromís és que ens agradaria que els plens ordinaris, que són els únics en els que es dona la participació a la gent, foren mensuals, perquè així sí avançaríem per a una participació real de la ciutadania. I seria un gest cap a aquest moment de participació. Per tant, en aquest punt, el grup Compromís s'abstindrà. En quant a els llocs a desempenyar en l'educació exclusiva i l'assignació als grups polítics, estem veient que les propostes d'aquest govern són simplement d'alumne avantatge del govern de Rajoy, perquè, vamos, la càrrega dels diners sobre la rebaixa dels diners majoritàriament se fa sobre les rendes més baixes, mentre que les rendes més altes solament se descompta un 4% del límit establert per la llei, que són 50.000 euros. Per tant, l'únic que vegem és que d'aquesta legislatura a l'anterior simplement se parla de diners, augmenta la càrrega de diners i per això qualsevol compromís no pot formar part d'això i ara m'explicaran i faran maig i diran que sí, que hi ha una rebaixa, però són fals comptats i no, hi ha un descompte de tot, que les rendes més baixes del 10%, mentre que les més altes, els alliberaments complets, són prou alts. En quant a personal eventual, d'entrada em pareix una falta de respecte per als funcionaris de la casa, als treballadors públics, perquè a càrrec de treballadors d'alcaldia, entre que primera no fan cap rebaixa significativa, de fet a un lloc se li puja el salari, mentre que als funcionaris de la casa no se li fan cap pujada
De fet, se li va fer una baixada el 2010, però cap pujada des de 2007. I per tant, si sumem tot, a l'alcalde són 61.000 euros, soles en càrrecs de confiança en personal, que no calen, i més les dietes, o sigui, estem al voltant de 80.000 euros per al personal a càrrec de l'alcaldia, quan amb 50.000, si l'alcalde es lliberarà, doncs ja ho tindríem bé. En el tema de... dels òrgans col·legiats, bé, vegem que no n'hi ha molta participació de totes les representacions dels grups que no estan al govern. Cap, ni siquiera en suplència. Per tant, la participació no la vegem per ningú lloc. I en les votacions pues, aniran. En la proposta de la periodicitat s'abstindrem, en la resta direm que no. Bueno, i les comissions informatives també, no? Bueno, sí. Ahí no os podéis ver. Ahí no tenemos que saber, pero es comisión. ¿Señor Montaner? Sí. Anem a veure, jo vaig fer un poquet com la meva companya Isabel, vaig explicar un poquet, com van 5 punts per separat, vaig explicar cada uno la nostra síntesi de votació i el perquè. La proposta sobre la periodicitat de decisions de ple i junta de govern local, ens pareix correcte com s'ha fet, que és com s'havia fent més o menys fins ara. El que sí que demanem, al fil del que ha dit José Montaner, és que no sé si legalment se podria fer ple, no sé si t'arribarà millor, o sigui, millor, però un municipi de menys de 20.000 cada mes, ordinari, no sé si se pot establir, no sé si se pot establir per llei, però tal volta sí que se podria fer que en aquests extraordinaris pugui participar el públic. Això sí, si és a modo d'esmena el que presenta el compromís, sí que ens agradaria, pues, podria ser una possibilitat, no? que el públic podrà anar a participar en els extraordinaris i fer un comitè. No sé si ho volem tractar-ho ara, o si no, dissenso de la taula per a buscar alguna possibilitat de cara. No em pareix seria alguna proposta. Per lo demés, la periodicitat, per més, estem d'acord perquè ha sigut com fins ara. Entonces, votarem que sí, però si quedeix sobre la taula, la possibilitat de que se debatisca, no sé si buscar la fórmula millor, però que no és ordinari tots els mesos o que en els extraordinaris no haurà més, per lo menos, pugui participar el públic. Estaria d'acord. Respecte al tema de la proposta de desempenyar dedicació exclusiva, assignacions a grups i compensació, un poquet per comparar amb el que està succeint en la resta de municipis, el que separen són de tres temes. El tema de la subvenció s'ha realitzat als grups polítics ja un tema molt important, més de 50% crec que passa la legislatura, en el qual jo crec que l'esforç s'ha fet ja a l'Ajuntament. El tema de les dietes es torna a baixar, s'ha anat baixant progressivament i enguany es torna a baixar un 10%, que és el que diria la senyora Montaner sobre les rentes més baixes, no? La gent que més cobra de la corporació, pues, són les que baixen un 10%. I en canvi, efectivament, els salaris dels regidors liberats, en aquest cas 4 dels 5 que s'han proposat, serien 4 segons la proposta de vostès, pues, baixa realment poquet respecte a l'estipulat per llei. L'estipulació per llei és de 50.000, si és 48.000, pues, la baixada és un 12%. Municipis de la comarca, per comparar un poquet, diria, per exemple, el salari dels regidors liberats estan al voltant de 36.000, Benaguasil estan entre 31 o 36.000, és a dir, que si n'hi estem un 25 un 30% més alts que en el resto de la comarca. Entonces, així votarem que no, perquè considerem que l'esforç en els liberats ha pogut ser un poquet major del que ha sigut. O sea, pues, més semblant a lo que s'ha fet en la comarca, de dir, partits i municipis governats per el PSOE, municipis governats per el PP, que estan entre 36 i 38.000 euros. Vale. Respecte al punt de personal eventual, jo crec que no acabem de veure molt bé és el tema entenem, jo de secretari de l'alcalde, jo crec que és una persona que està reservat en compte als veïns que venen, és un lloc que està consolidat i és totalment raonable. El que no acabem d'entendre molt bé és el lloc de cap de gabinet. Cap de gabinet, jo crec que el poble ha triat democràticament a uns regidors, en aquest cas a un alcalde, i si l'alcalde, pues, com diu la senyora Montaner, desempenya les seves funcions, pues, tindria una liberació de 48.000, però fora, perquè vostès decidiren. Ara, aixina, tindré una secretària en un sou de 25.000, més tindré un cap de gabinet en un sou de 36.000, se m'anarà 61.000 euros, més les dietes que cobreixen l'alcalde, més, per exemple, una sèrie de gastos que ja van ser, que no estem conformes, com és per exemple l'edició del nou boletí informatiu municipal que s'ha fet, quan ens va costar molt pelear en l'anterior legislatura perquè s'ha retirat. Crec que hi ha mitjans de comunicació privats en la comarca i en el municipi suficients com per a que es veïns tinguin informació de tot el que passa. Se va contractar un servici digital d'informació de l'Informa que ja es costava sobre 20.000 euros
no sé, fent un nou gast i tenint un nou cap de gabinet no ho acabaré d'entendre. El poder de l'alcalde no ha creat un cap de gabinet perquè estigui així. Entonces, per aquest motiu, em va votar que no al punt número 5, que és el de personal eventual. Respecte al nomenament de representants en els col·legiats, anem a votar que no, però anem a votar que no perquè no s'ha consensuat en el resto de partits. No tinc cap inconvenient de les persones que s'han designat, però ens hauria agradat que s'hagués explicat un poquet per què es nomenava cada un i, no sé, inclús com a suplent s'hauria ficat un poquet més plural la participació. Ho va dir fa 4 anys, es van comentar, per exemple, que se nomenava en aquell moment que era la senyora Durante suplent, però que ens hauria agradat un poquet més de participació i un poquet més, per almenys, d'explicació de les persones. No tinc cap problema en les que s'han nomenat, però sí un poquet per la forma, més que per el fons, anem a votar que no. I respecte a l'últim punt, que és la constitució, no, perdó, la proposta sobre comissions informatives i la seva composició, no tenim cap problema, és una decisió política que fan vostès, agrupades en tres àrees, i la respectem i votarem que sí. Alguna intervenció més? Sí? No, ya están, han decidido debatir los dos juntos, pero como están en la semana de regalar los cada uno, pues vas a intentar ser. Vas a intentar hacer lo mateix. En cuanto al punto de la periodicidad de las sesiones del ple, que la propuesta entenc que es de pasar a la periodicidad mensual, yo entenc que se ha arreplegat la propuesta, pero hem de deixar-nos sobre la taula per estudiar a veure de quina manera podem dur-la a fer. Si es pareix, el deixarem com està, però en el compromís de estudiar-lo més abans. En quant a la determinació de llocs a desempenyar amb dedicació exclusiva i assignacions a grups polítics i compensació dels membres de la corporació, en primer lloc diré a la senyora Montaner que jo no sé els números com els ha fet, perquè clar, així el que estem proposant és una rebaixa molt important de les retribucions dels nostres regidors. És una rebaixa que permetrà estalviar 60.000 euros a l'any en els números que no me'ls he inventat jo, que ens els han passat de l'àrea de la intervenció municipal. Són 60.000 euros a l'any que al llarg de la legislatura seran 240.000 euros. És una rebaixa que centra fonamentalment en els sous de regidors que van estar alliberats, que van a cobrar un 20% menys del que estava cobrat en l'actualitat. I que per tant assumiran que aquests 60.000, 52.000 euros venen directament dels sous dels regidors que estan alliberats. Per una altra banda, les assignacions als grups polítics les hem vist com estaven, si no estan d'acord i pensen que és una càrrega, sempre pot renunciar a l'assignació al seu partit polític. I en quant a les compensacions de les resta dels membres, la rebaixa és del 10%, significativament inferior a la rebaixa que es va fer en els sous dels regidors liberats. Per tant, entenem que és una rebaixa més que considerable i que s'ajusta plenament a les situacions que s'estan donant en tots els municipis del nostre voltant. Perdó, m'he quedat en aquest punt i m'he quedat en uns quants més. En quant al tema del personal eventual, és un tema que històricament se tracta, nosaltres entenem que és necessari el tema de confiança tant a la secretaria de l'alcalde com en aquest cas cap de gabinet que va assessorar a tot l'equip de govern i que en aquest cas la quantia que s'ha destinat és exactament un poc inferior a la que s'ha vingut assignat en els últims anys. Després, el tema del nomenament dels representants de la corporació, el que s'ha intentat és nomenar els regidors responsables de les àrees que es corresponen a aquests òrgans supramunicipals com a membres titulars de les mateixes. Les comissions informatives i la seva composició entenc que no hi ha cap problema per part de ningú partit i que s'establís com. Sí, bueno, yo te calcaré un poco lo que dices. Respecto a lo que ha comentado la señora Andrés sobre el tema de la esmena o la propuesta que hace un compromiso sobre que nos sigan saben, en un pleo final y final de mes, estaría bien que pensar de la agenda de portaleos que podemos fuera una fórmula de al fin de lo que ha dicho la propuesta de compromiso de que hay una participación a Reims. Que no quede en sacre en cara y se va a transformar, sino hi ha un ple a veure si podem marcar entre tots per a final d'aquest mes. Respecte als sous deslliberats, ja he dit el que ens queda en situació, que són els sous més, encara que s'han fet la rebaixa a millor respecte al que s'acordava un any, sí que és de veres que continuen sent els sous més alts de la comarca,
un 25% superior. Doncs, 8.000 euros respecte al marc de llei, 50%. Jo crec que els posa a posició major, això. Respecte al cap de gabinet, seguint sense entendre molt bé el lloc, no entenem ni quina... O sigui, no sé realment per vostès encara qui és el cap de gabinet, ho sé per algun mitjà de comunicació que m'ha fet arribar, però no ho sé per vostès. No sé l'experiència que té aquesta persona, ni què pot assessorar aquí de govern, si ha tingut experiència política, que ha sigut exactament com a per poder ajudar-vos. A mi m'agradaria més que fora l'alcalde, que fora el cap de gabinet, no? Que fora un poquet ell, el que se n'anarà això, com una persona que ningú ha triat, que no sé la seva capacitat democràtica, ni experiència, ni honorabilitat, ni conec res d'ell. Entonces no acabaré de comprendre si jo, i un poquet repetir el que deia abans, que es va suposar, pues, al voltant entre cada gabinet, polití, empresa, etc., pues, com tenies al nostre municipi, que crec que seria del tot estalviable. I res més, però a més, demanar-los més consens i més participació plural de tots els grups per a algunes decisions, encara que sigui per informar-nos només abans, i això és el que no sé si serà d'altres. Sí. Jo només en qualsevol cas insistir en que la llei et permet tindre 7 regidors liberats a 50.000 euros i 2 assessors, 2 càrrecs de confiança. Estem parlant de 3 liberats en menys de 50.000 euros. O sigui, la llei es permet gastar 350.000 euros diàriament a fer una despesa de 144.000. O sigui, està més que per baix de més de la meitat. I en resum, la proposta que portem és reduir el número de membres liberats que passarà de 3,5 a 3. Rebaixar el sou dels regidors, reduir el número de comissions informatives que no s'ha parlat, però també hem fet l'esforç de reduir i passar de 7 comissions a 4 comissions. Rebaixar també les compensacions per les assistències de la comissió de les comissions. Dir, crec que estem en la línia de lo que estan demanant els veïns i el que estan fent de tots els municipis. En gran part també perquè els municipis que vostès governaven també tenien sous elevats que els que han entrat ara també han tingut que rebaixar. Tampoc estem inventant res, estem fent una reducció d'un 20% com estan fent la resta de municipis, com està fent Joan Ribó en València, que també anuncia en un principi que el seu sou va ser de 45.000 euros i després ha resultat ser de 83, que era el que ens posaven d'exemple per als nostres regidors. I jo crec que l'esforç l'estem fent més que suficient. Sobretot, quasi tota la càrrega està sobre el sou dels regidors liberats, que torna a repetir, dels 60.000 euros anuals d'estalvi, 52.000 es corresponen al sou dels regidors liberats, i només la resta de dividir a tota la resta dels membres de la corporació i al personal eventual, i crec que és un esforç més que suficient i unes compensacions als regidors que porten la major part de la càrrega del municipi més que suficient. Jo també volia dir alguns en aquest punt sobre el cap de gabinet. Donar-los les gràcies per preocupar-se tant de mi en el sou, el que jo puc cobrar o puc deixar de cobrar, de manera que tinguin interès en els meus ingressos. Jo crec realment que la figura del cap de gabinet fa falta en aquest ajuntament. És una persona que jo tinc confiança en ell, per això la proposem. És una persona molt vàlida i per tant és la nostra proposta. Jo admet les seues suggerències, però jo crec que valorar les persones sense conèixer-les me pareix que és un poquet apressurat. I en segon lloc, en el tema de les retribucions, també volia dir que jo crec que l'esforç que s'està fent és impressionant. És a dir, baixem el sou de les persones liberades, baixem el sou de les persones liberades un 22,25%. 240.000 euros se va a estalviar l'Ajuntament respecte a la legislatura anterior. I encara s'està dient que si és molt, o que si és poc. A mi em sembla que, la veritat, jo crec que més esforç no se pot fer, perquè sí que és de veres que les comissions les baixem un 9,8%, però la gent que està cobrant, que són liberats i que dediquen el 100% de la seva vida a portar l'Ajuntament de la Llena, se'ls està baixant en un 22,45%. Què més volen? És que jo no sé què tenim de fer. Gràcies. Votacions. Punt per punt i punt. Propostes sobre periodicitat de les sessions del ple i de la Junta de Govern Local. Vots a favor. Compromís? No. Punt 5. Proposta sobre la determinació dels llocs a desenvolupar amb dedicació exclusiva, assignació a grups polítics
i compensacions a membres de la corporació. Vots a favor. Sí, en primer lloc,
No, senyor president. I ho he dit al començament, ho torno a dir, si m'equivoque... No, no, per això, jo la meva voluntat li demani que, per favor, que s'inscrivi el reglament, si el president que modere i que... Jo prenc nota, però a mi m'havien dit des del principi que l'alcalde dirigís i pot dir... Dirigís i pot supervisar, però no pot entrar en el debat, que ja ha debatit això. La meva opinió i un criteri que està acceptat en aquest cas. Respecte a les esmenes, no m'agradaré, vaig a fer una cosa un poquet estranya, però és l'única forma que se m'ocorreix de poder fer-lo avui. És a dir, vaig a fer una esmena en voce, una esmena de paraula, diguent que arrepleguem l'esmena que presenta Compromís en la seva redacció de l'article 85 i 93, però al mateix temps esmenem que se rebutge l'article de la nova redacció que proposin de l'article 28. És a dir, estic conforme en la proposta de Compromís, però no estic conforme en el que se du a ple avui perquè la modificació de reglament d'organi municipal no la acabem d'entendre, sí. Perquè el que ens duen, no com a Compromís, que la proposta de Compromís de la bandera i de la llengua. A l'esmena presentada del Compromís s'afegís que una edició que diria que l'article 28, com està redactat en la proposta del PSOE, se rebut. Jo per recostar-me el que vostè diu, però jo faig abans, perquè no... És a dir, no puc aprovar l'esmena com està presentat per Compromís perquè aprovaria el punt definitiu, i el punt definitiu el que ve a dir és que el reglament estableix que per a ser grup municipal tinguin que tindre 2 regidors mínim. Actualment l'equip de govern està format per 3 partits, per un equip de gent, que són el partit de gent, no, però l'hospital i el que ha dit l'Ajuntament. Doncs no té cap sentit que diguin que Esquerra Unida i Ciutadans no tenen comú quan són equip de govern i estan identificats perfectament com a equip de govern, el que ha fet vostè. Entonces, per aquesta modificació, el que es va suposar als veïns són 2.542 en 7 euros més. Senyor Montaner, per favor, estem debatint l'esmena que ha presentat la senyora Montaner. Després, si vol, vostè parla de lo que vulgui, però... No, és que després no n'hi ha debat, si s'aprova l'esmena no n'hi ha debat. No. S'ha presentat després i han dit... Les pareix que se presenta l'esmena i han dit tots vostès, sí, volem l'esmena. Si jo ara parlo sobre l'esmena, després vas a poder parlar del punt al que s'esmena, si s'aprova. Te puedo hablar de lo que voy a decir, pero voy a decir, si el reglamento dice lo que digo que es vota, y si es vota, queda aprobado, queda aprobado. Y no me ha de hablar. Y usted... Ya no puede hablar de la justicia. Y me lo voy a hacer antes, yo me voy a costar, porque además es casi una mediativa que usted manifiesta. Es que, señor presidente, si me han contado que si yo ahora no explique la nueva postura del punto, con sabro que ya lo ocupará del punto. Però és que s'ha acceptat que se presentarà una esmena. Vostès tenien que dir, no volen que se presenta l'esmena. I aleshores no estaré debatint d'això. Jo vull que se presenta l'esmena, estic d'acord amb l'esmena, però no estic d'acord amb la redacció de la proposta original. I ja està directo, senyor. Vale, per això, el que us diguem, és que estic fent de rar. Si podem aclarir, si puc aportar alguna cosa, el grup de Compromís ha presentat una esmena d'addició a la moció que s'aporta al ple. Entenc que si vostè no vol que s'aprovi el ple perquè l'esmena és d'addició i no és de substitució, el que ha de fer és presentar una esmena de substitució a vostè i ja està. Correcte, i ho estic fent, estic presentant l'esmena de substitució en veu, in voce, no sé si el secretari s'aprova la correcta. Tu que has entrat una esmena de substitució en voce... Podem votar a favor una esmena d'addició que aprova la moció inicial, però no estàs d'acord amb la moció inicial, no té cap sentit. Però què substituïs? Jo substituïs... Jo vull llençar el text com ho va arreglar a Compromís, però substituir l'article 28 perquè no m'agrada que se modifiqui el ROM per a que deixi de ser el grup mixto un grup que està en coalició de govern. Estan dient que mantenen la mà per a governar l'Ajuntament, però no poden ser la mà per ser el grup mixto. Un no va acabar d'entendre, va suposar les veïns. 2.542 euros en 97 mes, no anem a votar-hi. De totes maneres, anem a veure. Perquè s'estan entint així en la càmera. Ja està, ja està. A veure, per favor. En això tu de paraula ho explica. Ja expressa vostè la seva opinió, del seu grup. Ja no anem a votar a favor, s'arreglen acta i ara anem a fer la votació, si algú vol dir alguna cosa. Vol intervenir també vostè?
O sea, yo al final, si es correcto, señor secretario, me daría hacer una esmena de sustitución y moche en la que diga: estoy conforme en la propuesta, en la esmena de compromiso, pero no estoy conforme en la redacción del artículo 21. ¿Puede ser? Es que el punt ya se ha comentado a lugar. Yo en este momento necesitaría, también están vosotros discutiendo así, yo en el momento, si me está demandando también la opinión jurídica, diré, está un punt, eso yo entenc, en principio, que una vez iniciat el punt, ja està, hem iniciat el punt, i vostè segurament en un altre ple podrà presentar una esmena. Això, però sobre la marxa, quan està debatint i a punt de votar, però jo, per fer una qüestió d'això, tenia que fer un dictamen, tenia que estudiar-lo, però jo no puc fer res. No sé si m'agrada o no m'agrada tècnicament la redacció d'aquest reglament orgànic, que és el que s'ha de tocar així, però el que diu el reglament orgànic diu que n'hi ha una esmena, n'hi ha una d'edició, es vota, si vota l'esmena d'edició, queda format tot en conjunt i no es torna a debatre. Si se rebutja l'esmena d'edició, es debat ja el punt que queda. I això és el que diu normalment. I per això, passa que era fàcil, no se preocupi. Sí. Ens agradaria molt el debat de la paraula. Vale. Un breu, no. Per favor, se respeten els torns en el que de votació de vots. Vale, pues en la segunda intervenció, per favor, que comenci en els 2 minuts, en tant de vots. Entonces, prefiero fácil, en tal de ayudar a la residencia y a la municipal. Les agradaría mucho aprobar la esmena, estem totalmente de acuerdo en la esmena, pero no anem a poder aprobarla porque la moció no ens agrada com està. Si aprobaren la esmena, aprobaríem la moció y no podem fer-ho. No podem fer-ho per què? Pues perquè entenem que no té sentit sol del grup mixto i una participació dels grups que ja van de la mà. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora André? Gràcies. En primer lloc, nosaltres no tenim cap problema en acceptar l'esmena que presenta Compromís d'edició a la nostra moció. Només vull puntualitzar una cosa perquè s'ha repetit fins a 3 vegades en aquesta càmera i és que si l'equip de govern no conforme 3 partits polítics. Si hi ha un acord de govern entre Esquerra Unida i el Partit Socialista i s'ha intentat integrar la Junta de Govern a tot aquell que ha volgut estar. Se li va oferir al Compromís i de manera... en la seva llibertat d'actuació va decidir no formar part del mateix. Evidentment, altres grups, com el de vostè, no li ho hem oferit perquè tenim els nostres motius per a no fer-ho, però vull que quede ben clar que l'equip de govern, que conformem el Partit Socialista i Esquerra Unida, i hem integrat en la Junta, Esquerra Unida, perdó, sumem per l'Eliana, i hem integrat en la Junta de Govern al Partit de Ciutadans, igual que li vam oferir al Partit de Compromís. Però l'equip de govern, repetit, és el Partit Socialista i Esquerra Unida, espera. Suposa que ha quedat la votació. Segon torn, perdó. Senyor Martínez, per exemple? Des de Ciudadanos només volíem aclarir que si el senyor Montaner no s'ha enterat que nosaltres no formem part del govern. I la intenció de continuament dir que Ciudadanos pertenece al govern, no sé si porta terceres intencions, quantes intencions o una intenció política. Estiguem en la Junta de Govern, senyor Montaner. No en el govern. Moltes gràcies. Senyor Lente. Bueno, yo la verdad es que agradezco estas dos intervenciones porque me parecen suficientemente clarificadoras y ya no voy a insistir sobre un tema que me parece que está suficientemente claro por los dos miembros del equipo del ayuntamiento en este caso. Lo que sí que me sorprende es que por parte del Partido Popular no se quiera modificar el rol cuando con la única intención de que Esquerra Unida Verds no tenga grupo en esta cámara. Me sorprende, pero de verdad. Sinceramente, no me lo esperaba del Partido Popular. Porque llevamos muchos años aquí siendo suficientemente serios como para considerar a todos los miembros de este consistorio como lo que somos, trabajadores por este ayuntamiento. Cada uno con su interpretación política. Me parece una jugada bastante sucia el simplemente no querer aprobar esta modificación cuando llevamos 12 años trabajando en este sentido. Porque Esquerra Unida y en alguna otra ocasión Esquerra Unida Verds y ahora Esquerra Unida Verds hemos sido uno y hemos sido grupo de esta cámara. Quizá era entonces el momento que se tendría que haber modificado el Romeste. Porque la ley de régimen local no especifica que tengan que ser dos. No lo dice. Lo que pasa es que aquí
como en muchas otras cosas, somos más puristas de lo que realmente es necesario. Pero claro, cuando llega la circunstancia, cada uno se desvela. Cada uno se pone en su sitio. Muchas gracias, señor Notaré. ¿Alguien algú vol dir alguna cosa més? Senyora Montaner? Sí, estic veient que ara se parla de tot, però se no va parlar de tot. Ara, a veure, en primer lloc, que no se m'oblide, el tema de l'article 93, que es redactarà en valencià i castellà, me pareix bé la puntualització, val? La IA. Després, en el tema dels grups, home, a mi em sembla un poc una burla. Jo vaig veure l'altre dia un bulletí editat per l'Ajuntament de l'Aleana i fica clarament equip de govern. La Junta de Govern, per què es diu Junta de Govern? Quin és l'article? És que mires el ROM i tranquil·lament si té càrrec i la Junta de Govern se dedica això a governar i és tinent d'alcalde, significa que és la substitució de l'alcalde en falta d'aquest i dels tinents d'alcalde restants. Per tant, formen equip de govern. I a més que és aclaridora la foto que va fer el mateix Ajuntament, la publicació. Per tant, jo entenc que sí que existeix un tripartit així. El que no sabem és que no tinga una àrea determinada d'un partit no significa que no tinga la responsabilitat de governar, perquè per la Junta de Govern sí se governa. O què fem? Suem al mus? No ho entenc. Per tant, el tema dels grups polítics pensa que n'hi ha que separar-lo, pensem el grup polític de Compromís, pensem que n'hi ha que separar-lo perquè creiem en la democràcia, simplement. Però si atenem allò que ha publicat l'Ajuntament, allò que diu el reglament orgànic, allò que diu la llei, que diu que l'equip de govern està format per els tinents d'alcalde i el quin tinent d'alcalde ha sigut un partit determinat de Ciutadans, que és molt lícit, però és Ciutadans, és un tripartit. Si ja van actuar com a govern, la Junta de Govern, què passa? Que la Junta de Govern va ser sempre una baralla, perquè jo no vull contigo, però sí. Perquè també tindrà dret a votar aquesta persona, el tinent d'alcalde té representativitat. Bé, i per això, després, si volíem fer un ajuntament plural, sí, nosaltres vam ser convidats. I per totes les coses que hem anat explicant, hem anat dient allò que no ens pareixia bé i que ja no ens pareixia bé durant les negociacions. Per això Compromís ha dit que no. I se'ns va convidar i diguem que no, que aquestes coses no. Si és un ajuntament plural, la representació triada per tots els ciutadans, tindrien que estar tots els partits que formen l'ajuntament. Tindrien molt senzill. Són 5 partits, 5 tenen l'alcalde, un per a cada uno. I ja està. D'entrada, negar-li l'entrada a un partit no és pluralitat, és simplement assegurar-se que el vot de l'alcalde amb el vot de qualitat entri. És simplement això. O sigui, la majoria d'esquerres era contra Compromís simplement amb Esquerra Unida. Nosaltres mai hem votat a ningú i a Compromís sí sense votar, perquè ja sabem que hi ha un partit de caràcter nacionalista que és Ciudadanos, que va dir que en ningú moment pactaria amb Compromís perquè té un caràcter nacionalista extrem, radical d'izquierdas. Entonces, si a nosaltres sí ens han vetat, que ara què venen? Per això, lo del grup polític pensa que n'hi ha que separar-lo, però tampoc se pot enganyar als ciutadans diguem-li que no somos gobierno. ¿Por qué no tenemos una área de responsabilidad? No, sí, sois gobierno. Sois tenientes d'alcalde. I el reglament ho diu clar. Ara, la Junta de Gobierno no gobierna. No tengo responsabilidades en la Junta de Gobierno. Pues això és un engany. Gràcies. Sí, jo en primer lloc contestaré a Sílvia Martínez, com deia que jo vaig dir en Pere i algo. Encara no he començat a dir res. Ara, a partir d'avui, sí que començaré. Això ho tinc molt clar. Que jo, hasta ara, no obert la boca dient que els ciutadans formen part del partit. A partir d'avui, veig la votació i, sobretot, jo no m'he fet res, ni dic així per realitat, ni res aparient. Així tinc un boletí municipal que van fer vostès, també l'Ajuntament de l'Aliena, que fica EDITA, Ajuntament de l'Aliena, Equipo de Gobierno. Equipo de Gobierno, fica Salvador Martínez Medina, Ciudadanos. Esquerra Unida, Lorente i els 7 regidors del PSOE. Això no ho he fet jo, ni ho ha fet ningú de públic ni res. No ho sé, però vostè està fent la foto. Si no està conforme amb això, dirigista a qui ho està fent, al cap de gabinet, al senyor president del CLE o a qui siga, però des de l'home a mi no me diga que jo dic que vostè és l'equip de govern o està dient l'Ajuntament de l'Aliena. Jo a partir d'avui, des de l'home que sí que vaig a fer-ho públic i Ciutadans està l'equip de govern. A estar no ho dic, sinó que no m'acusi ningú. Respecte a la pluralitat que comentava el senyor Andrés, el que diria Compromís, si volem pluralitat, perquè tal són tots, no deixar ser un terç dels veïns fora de l'equip de govern. No diguin que han convidat a tots, que el partit que pràcticament ha tret els mateixos vots que vostès no l'han convidat. Això és una pluralitat. I respecte al punt en si,
Y al señor Lorente, que no se lo esperaba tal, ¿dónde son los que son? O sea, yo no me he inventado, yo fins ara no tengo un cap inconveniente que, en que vostè formara grup municipal soles y tal. Mai dic cap pega. Però ara m'estan dient que, claro, com van ser un grup Esquerra Unida i Ciudadanos si no tenen res en comú? Pues, home, tenen lo principal, que és formar part de l'equip de govern, segons Filipe. Entonces, no sé, suposant un sobrecost als salaris municipals de 2.500 a 2 euros que vostès se separen, no entenc que el motiu justificant de per què. Ara, si vostè té por modificant-me, pues estaré encantat d'explicar-me-ho i que me quiere, en parlem i jo encantat d'atendre-ho, com va dir en el meu grup i amb jo, pues sí que se pot entendre. Però per el motiu que m'han donat, que no tenen res en comú, pues sí que tenen molt en comú perquè formen part de l'equip de govern. Sinó que no ho entenem perquè n'hi ha que separar un grup mixt que està redactat com diu. Així que, tornant a dir, i deixant clar la postura de que estem conformes en l'esmena respectada pel compromís, no podem aprovar aquesta esmena perquè suposaria aprovar el punt en el qual de la modificació del ROM i en el qual no estem conformes. Moltes gràcies. Senyor Andrés? Sí, ara m'ho volia. En primer lloc, jo crec que ho he dit jo com a portaveu del Partit Socialista, ho ha dit el senyor Lorente com a portaveu de Sierra Unida i ho ha dit el senyor Medina com a portaveu de Ciutadans. Si no li és suficient la paraula dels tres portaveus que estem donant-li l'explicació de com està conformat l'equip de govern, doncs jo què volen que es diga, poden seguir diguent el que vulguin, però més ja no ho podem fer. Tal volta el gràfic del diari no siga el més acertat. Si volen interpretar de manera bondadosa, veuran que a continuació del senyor Lorente i del senyor Medina apareix una línia fina que separa l'equip de govern del que està en la Junta de Govern però no té responsabilitats municipals. A la senyora Montaner dir-li que si vostè el que vol és pluralitat en la Junta de Govern, no sé per què ha renunciat a estar en ella. Se li va oferir que estigués en la Junta de Govern i vostès unilateralment han decidit que no volen estar. Els seus motius tindran perquè els alcance a entendre. I parlant també de pluralitat i voler relacionar directament l'estar en la Junta de Govern en l'estar en el govern municipal, i recorde, senyor Montaner, que membres del seu partit han format part en altres legislatures de la Junta de Govern i en aquell moment no els consideraven vostès equip de govern. Bé, bé. Ara m'ho dic, senyor Lorente, senyor Medina, per a continuar i fer la votació, jo crec que el que seria convenient és que el senyor secretari ens digui com va quedar l'article. Si s'aprova l'esmena, quedarà la proposta que n'hi havia de la modificació dels grups polítics més la modificació en les modificacions proposades del grup de compromís i canviar la O per la valencià i castellà. Castellà i valencià. Això sí s'aprova. Si no s'aprova, si es rebutja, es tindrà que debatre's en primer. Per tant, si voten a favor de l'esmena, quedaran com he dit. I si voten en contra, ja sabem que debatre's la negociació inicial. Que quede clar els termes de la votació. Primer vota la esmena. Pues vots a favor de la esmena, no? Sí. Vots a favor de la esmena? Votem, posarem, tots. Compromís també. Sí, és PSOE, Esquerra Unida, Compromís i... Vots en contra? Vots en contra, perquè... Per favor, que te deixaré en acta que estem a favor de la esmena. A favor del centre. Continuem en l'ordre del dia. Modificació de les bases d'execució del pressupost. Algú vol dir alguna cosa de paraula? No més que el senyor Montaner. Perdó, és que està preguntant. Sí, és que està... Alguno, vostè vol dir alguna cosa? Per la senyora Montaner. Bueno, en la modificació de l'execució del pressupost va tot el que s'havia dit anteriorment, s'ha modificat el pressupost sencer. També m'agradaria que aquest document, bueno, tots en general, perquè el ple no per al públic és un poc, pense, és un poc obscur, se fiquen els punts del dia però no se sap què s'està dient i res, no sé de quina manera se podria ensenyar totes les modificacions, perquè el poble ho tinguera molt clar. En principi, com que torna a contemplar la modificació d'allò que ja hem esmenat abans i que ja hem contat abans,
de les baixades del sou, dels alliberaments, que sí, són un 23%, el que no diuen és que era sobre una modificació temporal de la llei, que així se cobraven 54.000 euros quasi, i ara el límit legal des de l'1 de juliol són 50.000, per tant, baixar-ho 2.000 euros és un 4%, per això li dic que antes ha preguntat no sé quina manera ha fet els números, bueno, jo els ha fet en base a la llei. Després, tot el que hem esmenat abans, el 10% del total, tal. Bé, votarem en contra. Senyor Montaner? Sí, pues un poquet el mateix. Així el que s'ha repegat és la modificació pressupostària dels punts que s'han aprovat abans en quant a retribució de liderats, personal de confiança, dietes, subvencions i modificació del rondament. Com ja hem explicat, en els punts que estaven conformes i en els punts que no estaven conformes, entre ells el cap de gabinet, sobre els llibres que considerem encara excessiu i la modificació del ROM, que al final el que condu és un augment de 2.542 euros, però bueno, la modificació pues, lògicament no podem aprovar-la, perquè contem de tots aquests sobrepassos que no estem conformes. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Vendré, pot dir alguna cosa? Senyor Vendré. Sí, moltes gràcies. La modificació de les bases d'execució del pressupost. Evidentment, després de les eleccions hi ha un nou sistema de distribució de competències i, per tant, una reassignació dels recursos. Arriba el moment pragmàtic de fer funcionar l'Ajuntament. Podem estar sempre debatint si no, i coses menys. Suposo que en això estem tots d'acord, que hi ha que fer funcionar l'Ajuntament i, per tant, este ple és important en aquest aspecte. I esta part d'estos dos punts són els que donen la viabilitat jurídica i econòmica perquè l'Ajuntament se posi en marxa. Seria una irresponsabilitat que continuarem en aquest impàs de negociacions. Suposo que en això estem tots d'acord. Com saben vostès, l'Ajuntament té tres classificacions econòmiques, la orgànica, la de programes i la econòmica. L'orgànica és voluntària, nosaltres l'afegim a la que ens marca la llei, que són la de programes i l'econòmica, nosaltres afegim l'orgànica en un esforç per saber exactament qui és el que gasta, qui és el titular de cada òrgan i per a què gasta. I en l'econòmica que ens diu la naturalitat del gasto. Pel que seria abans, més especificitat no pot estar. No sé si hi dona prou publicitat o no, nosaltres estem disposats a qualsevol suggerència que n'hi ha per a més transparència, però se modifica la base 8a de les investigacions i n'hi ha una descripció exhaustiva i llarga sobre en què consisteix cada delegació, inclús en les qüestions internes de cada delegació. Després hi ha una descripció dels òrganos, falten titulars, evidentment, els titulars són els que fa l'alcalde, que té l'alcaldia, de tots els òrganos, i falten que l'estat del titular que vostès coneixen a través de la direcció d'alcaldia. Se modifica també la base de 39, de subvencions als partits polítics, en els termes en què ja s'han aprovat. Tots han tingut oportunitat de dir els seus acords i els seus desacords al respecte. És el que hi ha. I la base 40 respecte a les atribucions i compensacions dels membres corporatius. Estan fins i tot explicitades les dedicacions, el temps en què es dedica i les atribucions que ja s'han debatit així i que després tindria una repetir. També el secretari de presidència i el cap de gabinet. En definitiva, el punt a el que havia semblat dir, consistència jurídica i a través de les bases d'execució del pressupost, a el que s'ha aprovat així per fer. Tota la coherència, si vostè no està d'acord amb la distribució que s'ha de fer del ple, doncs és normal que pot tenir compte de la posada en marxa. Sí que jo pregaria, és el que soc un home de consciència, que procure sempre donar la màxima informació, que quan se tracta de qüestions diguem, vitals per a que l'Ajuntament funcione i els veïns puguen rebre els serveis en millors condicions possibles, un esforç, un plus d'esforç per arribar a consensos, perquè moltes vegades si se perdem en el debat del menudeo polític estem bloquejant coses molt importants per als veïns. Per tant, demanaria a tots un esforç de fer consens en aquesta qüestió. I se'n punta la modificació de les bases del pressupost. Pense si se pot o no si se pot. El següent punt és el 12, que és la modificació de crèdit, és ni més ni menys que la reservació en més números del que acabo d'explicar. Si vol, vostè se passa directament a la votació, és dos punts, perquè és el mateix.
se distribueixen les consellories del constant i se canvien els crèdits d'orgànica. És la modificació de crèdit. Com vull dir, si volem debatir, jo tinc també la modificació de crèdit. Com se diu? Podem votar tots junts o... És que... Estigui... No, ¿señora Montaner? Sí. Bueno, como he dicho antes, sí es la modificación. El que yo entiendo en el presupuesto es que no sé si no lo entiendo, ¿ves? Es que así directamente es fica le pelarias de regidorías. Lo que es el funcionamiento orgánico, el dinero que se destina a las áreas que se desenvolupen en el ayuntamiento. Ahí nosaltres no tenim cap problema, perquè entenem que les àrees han de tindre una consistència econòmica perquè funcionen. Per això nosaltres sí votarem a favor. En el punt anterior hem votat en contra per tot el que hem dit. L'Ajuntament no s'ha ajustat, pensem a la realitat econòmica. A més, nosaltres érem partidaris des d'un principi de sometre la participació de la gent. De fet, sabem que hi ha una petició per un grup polític que és Podemos, que va fer una proposta al ple per a tractar-se i haver sigut adient inclús haver tractat en este ple i haver donat veu a una part de la població ben important, realment. Per això nosaltres la vam presentar. Després es tractarà, suposo, en un ordinari per al reglament, però bueno, hi ha una proposta i hi ha una proposta de participació i no s'ha tingut en compte també. O sigui, en conseqüència, sí, la fonamental de funcionar. I per això els pressupostos de les àrees han d'estar aprovats, no poden tindre àrees sense pressupostos. Este ple era important i per això hem dit que sí, que la responsabilitat de l'Ajuntament era haver-la convocat inclús abans i sense el caràcter d'urgència que ens impossibilitava la resta de regidors el tema de preparar-se bé aquests ples, que a més és molt dens. Per tant, el ple sí, l'Ajuntament ha de funcionar per pressupost, hem de comptar amb que això ha de funcionar perquè és per viure de la llana i nosaltres estem a favor d'això. El que no estem d'acord és que no s'ha generat l'autoritat tal i conforme nosaltres pensem que era necessària i que s'ajusta a la realitat socioeconòmica de la situació del País Valencià, simple i llanament. Per això estem en desacord en certs punts, però en les capacitats de l'Ajuntament no, que funcionen. Senyor Montaner. Sí, efectivament, la mateixa línia és una modificació que el que assigna són les partides segons la nova distribució política que vostès han decidit. No tenim res en compte, no anem a aprovar-ho, tampoc anem a votar a favor, no m'estimen simplement, és una decisió política i no tinc cap problema. Sí que tenim en el punt d'abans, però que he comentat, les següents retribucions que pensàvem que s'havien quedat ajustat i algun càrrec que era necessari, com és l'opinió. Però en quant a aquest punt en concret, s'ha estimat. Moltes gràcies, senyor Pena. Moltes gràcies per la vota a favor i inclús per l'abstenció. Efectivament, no me creu que ha sigut fruit de les meves paraules, que no s'ha quedat tot el que hem fet, però ha funcionat molt ràpid, això, eh? Moltes gràcies i a tots els grups i per tant, per res, que és el que he dit. Gràcies. Doncs, vots a favor? Vots en contra? No, vots en contra? Bé, per tant, hem acabat dient l'ordre del dia. Recordar-nos que el dimecres, dia 15, tenim un nou extraordinari. I bé, bon dia a tots i a totes i gràcies per estar així. Gràcies.